gent de protocol i han dit que sortís un responsable de l'empresa i ens han fet formar a fora tots en comitiva. I clar, la sorpresa ha sigut, no ens havien ni avisat, doncs, que hi havia el príncep hereu de la corona espanyola visitant el Mobile. I quan l'hem trobat ja quasi a sobre i m'he negat a donar-li la mà. Ha sigut un tema de coherència amb mi mateix i d'autoestima cap al nostre poble, naturalment. S'estan provocant tot això que està passant en tots els sentits, amb una manca de garanties democràtiques i per dignitat, vull dir que no li donava la mà. Llavors ell m'ha respost que perquè no li dava la mà, no? I dic, doncs, perquè no ens deixeu votar. I primerament ha fet el gest de que marxava, però es va repensar i ha tornat, i diu, en català, diu, però hauries de, per educació m'hauries de donar la mà. I dic, per educació ens hauries de deixar votar. Per educació hauries de mantenir les nostres garanties democràtiques. Això sí que hauries de fer per educació. I s'ha quedat molt parat i llavors hi ha hagut un intercanvi més de paraules sobre si havíem o no havíem de votar, perquè m'ha dit que no és responsabilitat seva el fet aquest, dic sí que és responsabilitat teva, naturalment que també ho és, responsabilitat teva, i ha marxat. I després, seguidament, el president Mas m'ha donat la mà, suposo que amb una més força del normal, i tota la comitiva del conseller Puig m'han apretat la mà molt fort i alguns m'han donat les gràcies. No hi ha hagut res més, no ha sigut cap cosa més, ha anat així. I tu has estat l'únic? Jo no he vist ningú més, no sé. T'ha estranyat? Com? T'ha estranyat que els altres no hagin fet algun gest? Bueno, després ha vingut tota gent i que han dit no, nosaltres hem marxat i ens hem amagat d'això, no volíem sortir a rebre'l o el que sigui, però bueno, jo crec que ara estem ja en un moment que hem cremat les galeres i és el moment del gest. Més que res que se'ls hi ha de dir, i se'ls hi ha de dir la cara, no val amb això, jo no li donaré la mà, o ara se'ls hi ha de dir, ho han de saber. Hem de saber què opina part del poble de Catalunya i que per saber què vol el poble de Catalunya hem de poder votar. Hi ha un tema de garanties democràtiques i si no ens les respecten, doncs no som amics d'ells. Perquè quan m'ha dit amic, dic, no ets amic meu. Diu, tu no ets amic meu, seràs amic meu en el moment que et respectis. Mentre no em respectin, no és amic meu. Això sí, la part final. Però vosaltres, no has vingut aquí per fer cap gest? No, és que en absolut, ni m'ho esperava. El que passa és que quan et trobes amb això i te'l trobes de davant, dius, li he de fer reflex el que opina part de la ciutadania de Catalunya, no em quedaré callat, i menys li donaré la mà a una persona que no ens estan respectant, i quan et respecten no tinc per què donar-li la mà. També li he dit, no em representes de res.